comunicar el pensament, tot el pensament, és necessari parlar frases mentals amb sentit? La resposta serà que sí. Descomptat que algú pot pensar el contrari, però si succeeix això, fa molt temps que he après que el que cal fer és primer pensar, en primer lloc pensar, ell pot tenir raó. És l'única manera d'iniciar un veritable diàleg que respecti la llibertat de tothom. Bé, totes les activitats, tots els actes tenen algun fruit. El fruit de l'acte de pensar és el pensament. Per què pensem? Per saber el que les realitats són, el que les coses són. I aquesta relació que té la realitat amb el pensament s'anomena veritat. Si només volem saber la veritat de les realitats, no calen paraules parlades. Ara, si volem comunicar tot el pensament, aleshores sí que són necessàries frases mentals que tinguin sentit, perquè si no tenen sentit no es comunica res. Algú pot preguntar, doncs el pensament té alguna realitat, algun tipus de realitat? Sí, és clar. La principal funció del pensament, l'essència del pensament, és transferir-nos a les realitats que estan fora o a dins. I aquestes realitats són les pensades i conegudes. És a dir, realitats pensades, i es viu en la veritat. Vivim de peus en la veritat. Comencem per les realitats. Què són les realitats? Què són totes les coses? Les coses són substàncies o accidents. Substàncies són aquelles coses que tenen el ser en si mateixes, que tenen un únic ser. Els accidents són aquelles coses, aquelles realitats que són en les substàncies. Totes les realitats substancials es poden considerar en si mateixes o en els altres, o en mi. En si mateixes quan existeixen en si mateixes. En els altres quan les realitats estan en els altres. Per exemple, quan les pensen o les coneixen. Aquelles realitats estan en els altres. I totes les realitats accidentals, tots els actes de les substàncies tenen 3 dimensions. En primer lloc, el tipus d'activitat que es realitza, perquè és diferent pensar que menjar, que beure, que estimar, són realitats diferents. En segon lloc, la reacció que es realitza a qui actua, perquè qui actua es transforma, i aquesta reacció el deixa diferent, canviat.
I en tercer lloc, la connexió de l'acció i de la reacció, perquè si no hagués connexió no hi hauria unitat. Això és el que va dir Aristòtil quan, buscant el que tenien tots els ens, totes les realitats, va concloure que totes les realitats tenen acte i potència, perquè totes les activitats, totes les realitats poden exercir l'acte de ser, són, totes les realitats són, i també poden canviar. Canvien en els seus aspectes, amb els seus accidents, i continuen sent el que són, com per exemple la poma, que primer és verda i després passa a ser vermella perquè amadureix. O canvien inclús deixant de ser el que són i passen a ser una altra cosa, com la palla, que quan la cremem amb el foc passa a ser cendra. I el pensament. Ara estudiem el pensament. El pensament és una cosa sola, un tot, algo unitari. L'essència del pensament s'ha d'explicar molt bé el que les coses són, el que el pensament és, s'ha d'explicar molt bé. Cal tenir una antropologia del pensament, una ontologia del pensament, perdó, una ontologia del pensament. Què és el pensament? És un acte que la persona fa. O sigui, que de moment és un acte accidental, és un accident. I el que la persona pensa és una unitat que té immaterialitat, temporalitat, perquè el pensament s'efectua en un determinat temps. Comença, continua i acaba. I quan acaba ja no hi ha més pensament. I en tercer lloc, el pensament és més ampli que aquella frase parlada que es pot dir quan es vol comunicar el pensament. És més ampli que la frase i es relaciona el pensament amb tot el que acompanya quan pensem. Per exemple, sentiments, propòsits volguts, recordacions d'un paisatge, d'una música, d'un crit, prejudicis. Això és el pensament. I una nota final. Si algú barreja les realitats externes amb les subjectivitats del seu acte de pensar, estarà cometent un greu error i deformarà la realitat coneguda. I a mi, això és el meu parer, em sembla que això ha estat l'error més important que s'ha cometut en els últims temps. El viure en lo políticament correcte.